Passem ara al següent punt de l'ordre del dia, que és el debat i votació sobre la validació del Decret Llei 17/2019 del 23 de desembre de mesures urgents per a millorar l'accés a l'habitatge. D'acord amb l'article 158.2 del reglament, intervindrà en primer lloc el conseller de Territori i Sostenibilitat per exposar les raons per les quals ha estat promulgat aquest decret. Per tant, quan vulgui, conseller, endavant. Intentarem fer-ho. Molt bon dia a tots i a totes, president, consellers, vicepresident, de fet, diputades, diputats. Presentem avui la convalidació davant d'aquesta cambra del Decret Llei 17/2019, de 23 de desembre. El va aprovar el govern fa poques setmanes. Un decret que hem anomenat de mesures urgents per a millorar l'accés a l'habitatge. El país no pot esperar el temps que implica un procediment d'elaboració d'una llei ordinària per tractar segons quins temes. En determinats aspectes calia acudir a aquesta tramitació, a aquest procediment, a un decret llei d'urgència i a poder-lo convalidar aquí en el Parlament. Després m'hi referiré també com voldríem fer evolucionar aquesta manera de treballar cap a poder disposar d'una legislació més robusta en matèria d'habitatge. Saben que aquest decret té la seva història, que de fet aquest decret l'any passat ja el vam aprovar, el govern el va aprovar, però després el vam retirar de l'ordre del dia del ple del Parlament en què hauria d'haver estat convalidat. I ho vam fer perquè en aquell moment vam constatar que no disposàvem de prou consens, per poder-lo aprovar. També he dit, i no vull deixar de dir-ho en aquest faristol avui, que considerem que haguéssim pogut trobar consens tramitant-lo com a projecte de llei, però que segurament a conseqüència de legítims interessos electorals aquella situació la vam haver de deixar per una millor ocasió, que és aquesta. Efectivament, des d'aleshores fins ara, el govern, a través de la Secretaria d'Habitatge, la Secretaria d'Agenda Urbana i Territori, de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i també de l'Institut Català del Sòl, del cos tècnic que treballa les polítiques d'habitatge del Govern de la Generalitat, ha estat treballant incansablement amb partits, amb institucions i amb associacions per tal de poder presentar de nou un decret i poder-lo convalidar aquí a la Cambra Catalana. Voldria dibuixar algunes de les principals característiques del decret. No puc deixar de fer una mica d'història, una mica d'història recent pel que fa precisament a l'habitatge. L'esclat de la crisi econòmica dels anys 2008-2009 va suposar un replantejament profund de moltes polítiques d'habitatge, de moltes polítiques en general, però la d'habitatge va ser una de les damnificades. Els fenòmens derivats de la crisi, com l'augment de l'atur, la pèrdua de poder adquisitiu de moltíssimes persones i famílies del nostre país, va generar moltes més dificultats per poder no tan sols accedir, sinó mantenir l'habitatge. I per tant es van multiplicar per molt els desnonaments. El drama dels desnonaments, que ha superat els 88.000 a Catalunya entre el 2013 i el 2018. Durant tots aquests anys hem hagut de destinar, des del Govern de la Generalitat, i ho hem fet amb molta col·laboració amb, lògicament, les entitats, les administracions locals, hem hagut de destinar molts recursos públics, ajuts i prestacions per evitar la pèrdua de l'habitatge. Van ser 50 milions d'euros el 2012, però ara, el 2018, ja hem arribat a la xifra de 130 milions d'euros. Ajuts directes a pagar prestacions de manteniment de l'habitatge a persones i famílies. També han sigut anys que hem invertit recursos i esforços per reallotjar persones i famílies que havien perdut l'habitatge per la impossibilitat de pagar l'hipoteca o el lloguer. Per tant, primer pagar, després reallotjar. S'ha hagut, per tant, en definitiva, d'atendre el que s'ha anomenat l'emergència habitacional, una de les emergències que viu el país, per la via, insisteixo, de la prestació i de la destinació de la pràctica totalitat del parc d'habitatge social disponible a l'atenció de l'emergència, persones i famílies que havien perdut l'habitatge. Aquest problema s'ha mantingut, encara el tenim,
i es mantindrà. Aquestes són les previsions que fem des del Departament de Territori i Sostenibilitat, on creiem que es mantindrà com a mínim a mitjà termini, malgrat la millora del context econòmic, que també és evident. Una millora del context econòmic que ens ha portat a xifres d'atur d'un 10,45% el 2019, quan havíem arribat al 20%. Malgrat aquesta millora del context econòmic, creiem que efectivament el problema no tan sols el tenim, sinó que es mantindrà com a mínim a mitjà termini. I per tant, persisteix el risc d'exclusió social en importants capes de la ciutadania, les que tenen dificultats per sortir de la crisi o on la crisi els va portar. En el cas dels joves, per exemple, que pateixen la precarietat del mercat laboral, dificultats serioses per emancipar-se i accedir al mercat de l'habitatge. I a tot això hem de sumar tenim una manca estructural de recursos públics i especialment en matèria d'habitatge. La manca de recursos públics ha impactat de forma notable en la promoció d'habitatge protegit, per exemple. Ja no estem parlant d'ajudes a les persones i les famílies, les ajudes de prestació, sinó les ajudes o les polítiques més hard, les del totxo, com de vegades jo les anomeno, les de promoció pública o ajudes a la promoció privada d'habitatge protegit. I de l'altra, primer deia la manca de recursos públics, de l'altra, que el sacseig patit pel sector de la construcció i del sector financer ha provocat una disminució d'una oferta ajustada a les possibilitats econòmiques dels qui cerquen habitatge, que a més tenen majors dificultats per accedir al finançament. Per tant, no és només el sector de la promoció, sinó també el sector financer. I tenim un retard històric en la consolidació del mercat de lloguer. M'estic referint al lloguer no només l'assequible, sinó al lloguer també de lliure mercat. Tenim com a país un retard històric en la consolidació d'aquest mercat com una opció socialment prestigiada, com una opció potent. Això també ha contribuït a aquest escenari que ara els hi descrivia. Així doncs, podem convenir que els reptes són grans i que requereixen respostes fermes, respostes transversals que afectin els múltiples àmbits que interactuen en matèria d'habitatge. Les polítiques d'habitatge són d'una gran complexitat. A vegades faig servir una frase que dic, en la recepta de les polítiques d'habitatge hi ha molts ingredients, n'hi ha un que per mi sobresurt, que és l'augment del parc d'habitatges de lloguer assequible, però hem d'atendre tota la resta. Hem d'atendre tota la resta i ho hem d'atendre efectivament amb eines diferenciades. La nostra resposta des del govern pretén ser això, ferma i transversal, urgent davant l'emergència. I en part és aquest decret llei que vam aprovar a finals de desembre i que avui portem, si la cambra ho considera, a la seva convalidació. Volem agrair, ho he fet abans, molt per sobre, però vull agrair explícitament als grups parlamentaris del PSC i dels comuns, especialment amb ells hem treballat el contingut d'aquest decret, a entitats que s'han vingut a parlar i a debatre amb el govern per fer un decret llei. Vull agrair la seva presència avui també aquí en la sessió plenària, que creiem dona resposta, no total, però sí una resposta ferma i transversal a les necessitats que la societat catalana reclama. Gràcies per participar, insisteixo, d'una eina que hem construït entre tots, que hem millorat entre tots respecte a la proposta inicial, no només la que vam aprovar en el seu dia, sinó també la que vam presentar inicialment en aquest procés. Aquest decret llei, per tant, per al govern de la Generalitat és imprescindible. Imprescindible perquè el país assoleixi l'objectiu de renovar de forma consensuada també aquest marc legislatiu del que abans els parlava. El marc legislatiu que fa referència al dret a l'habitatge com a concepte. Ja s'acosta, és una llei que s'acosta als 15 anys de vida. I també de renovar el Pacte Nacional de l'Habitatge, que s'ha d'aprovar per la finalització de l'anterior pacte. Hem de seguir treballant en aquests dos instruments. Tots som conscients, i dilluns a la presentació dels pressupostos del Departament de Territori i Sostenibilitat, a la compareixença conjunta davant les comissions de territori i la Comissió de Sostenibilitat, molts de vostès ja ens van escoltar aquesta reflexió, vam dedicar gran part de la presentació dels pressupostos a parlar d'habitatge, que necessitem dotar-nos d'una legislació que fusioni la multitud d'eines de les quals ens hem anat dotant en aquests últims anys, fruit també de les circumstàncies, de la conjuntura que anàvem vivint com a país. Feia referència a una llei que ja té 15 anys de vida, la llei del dret a l'habitatge, però aquí podríem afegir el decret 1/15, que ens va permetre començar una línia política, una línia d'acció política molt potent
i que jo sempre intento posar en valor, que és la compra per tanteig i retracte. Aquí molts encara no hi han arribat. Nosaltres des de l'any 2015 estem comprant per tanteig i retracte, és una capacitat per incrementar el parc ràpida i efectiva, o tot el que fa referència a la llei de l'impost dels habitatges buits, que també hi ha molta gent que no hi ha arribat, nosaltres com ho vam arribar, i recaptem diners que destinem exclusivament a polítiques d'habitatge, o la 2415, iniciativa popular, que va estar en seriós perill per culpa del recurs al Constitucional, però que entre tots vam poder salvar, prèviament també amb aquella llei que vam fer, la 416, que pretenia arrencar uns quants conceptes de la 2415 i salvar-los, però finalment amb la negociació amb l'actual govern de l'Estat, vaja, l'actual no, l'anterior, per poder superar aquell recurs que se'ns havia presentat per part del govern anterior o l'anterior davant del Constitucional, i ara aquest decret. Per tant, tot un conjunt d'eines, des de la llei fins a tots aquests decrets, que caldria posar al dia. Caldria posar al dia tota la legislació sobre habitatge d'una manera més efectiva i més moderna. I és per això, i m'avanço a una petició que també reiteraré al final de la meva intervenció, que no considerem que aquest decret que portem avui a convalidació s'hagi de tramitar com a projecte de llei, perquè seria una visió molt parcial de les polítiques d'habitatge. Seria segurament també legítim que la féssim, si la cambra ho considera, si féssim una revisió d'aquest decret com a projecte de llei, segurament encara l'afinaríem més, el milloraríem més, però en tot cas no creiem que sigui el que toca ara. Creiem que el que toca és convalidar i donar plena efectivitat a aquest decret i després començar un debat que fusioni, torno a reiterar, la multitud d'eines disperses, potents cadascuna en si mateixa, però disperses, que tenim en matèria d'habitatge. Els demano, per tant, com a govern, que en tot cas a la pregunta de si aquest decret s'ha de tramitar com a projecte de llei, la posició del govern és que no sigui així, per la resposta que ja he avançat, perquè necessitem renovar la legislació amb una visió completa, no parcial. Entro en matèria. El més important d'aquest decret llei és que està pensat fonamentalment per a respondre adequadament a les necessitats urgents que tenim i entrar en una nova fase, de la gestió dels problemes derivats de l'impacte que la crisi ha tingut en l'accés i en el manteniment de l'habitatge, i de forma especial en l'habitatge protegit, entra també en l'habitatge protegit en forma de lloguer. Una constatació: Catalunya té un parc públic d'habitatge insuficient. Ho hem dit moltes vegades. Aquesta és una realitat en la qual tots ens posaríem d'acord. Hi ha aproximadament 20.000 i escaig habitatges que són responsabilitat directa de la Generalitat, que gestionen a través de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, i uns altres 15.000 que depenen de les administracions locals a través dels seus propis vehicles, dels seus propis instruments de promoció de sòl i habitatge. Per tant, ens movem al voltant del 2% del total del parc d'habitatges principals, 2%. És una xifra que està molt allunyada de la dels països de l'entorn europeu als quals ens volem assemblar. I les darreres estadístiques publicades a l'informe de State of Housing in the European Union, que es va publicar el setembre del 2019, certifica que el percentatge d'habitatge en lloguer social a Europa se situa en una mitjana al voltant de l'11%. Fixi-se'n, 11%, nosaltres estem al 2%. Per tant, aquí hi ha molt a millorar i és responsabilitat de tots. I per fer-ho cal actuar amb agilitat, eficàcia, amb transversalitat davant el problema que tenim amb el parc d'habitatge protegit de lloguer, públic o privat, que certament és, com dèiem, escàs. Mentre any rere any es continua incrementant l'altra cara de la moneda, davant de la xifra de parc, la xifra del registre de sol·licitants d'habitatge, que creix i que ara ja tenim un registre que supera les 189.000 inscripcions. Tot això després s'ha de destil·lar molt i s'ha d'acabar veient si efectivament el sol·licitant acaba sent una persona, una família que pugui optar a... Però en tot cas el registre, la magnitud de la problemàtica se situa en aquesta xifra important, ja dit, que superen les 189.000 inscripcions. Amb aquest decret també actuem davant de les dinàmiques inflacionistes del mercat de lloguer, que s'expandeixen, diguéssim, des de Barcelona cap enfora, amb increments superiors al 6% en els preus de lloguer en els darrers 3 anys. Això està contribuint al pes més gran de la despesa en habitatge entre les famílies que resideixen en habitatges de lloguer. Per aquest tema,
ens consta que no només s'està tractant a nivell de govern de l'Estat, a través de l'actual coalició de govern entre el PSOE i Podemos, benvinguda sigui qualsevol reflexió que es faci, però sobretot el que compta aquí al nostre país és que el Departament de Justícia, amb l'ajuda, la col·laboració, el treball conjunt del Departament de Territori, està treballant per poder portar de nou, aquell decret també té la seva història, el decret que pugui regular per moderar l'increment dels preus de lloguer. Insisteixo, és un decret que es va aprovar, que no es va poder convalidar en votació aquí al Parlament de Catalunya. També estàvem en unes dates en què hi havia legítims interessos electorals d'uns i altres, però en tot cas, tal com hem fet amb aquest decret, tornarem a fer, i em consta que la consellera Capella, amb la nostra ajuda, està treballant per poder-lo portar el més aviat possible. Combinarà bé el decret que s'ha de portar amb el nostre decret, el que pretenem convalidar avui. Seguim amb aquest decret llei de mesures urgents. Amb ell creiem que combatem dificultats existents en la gestió dels casos d'emergència i el risc d'exclusió residencial, perquè volem, i aquesta és una peça fonamental, reduir el nombre de desnonaments, reduir-lo. Es va registrar un increment del 4,8% entre el 2017 i el 2018, superant 13.900 desnonaments l'any 2019, amb 9.229 en els tres primers trimestres del 2019. Aquí també hi ha dates, trimestres, que són especialment complicats de gestionar. I ens cal reduir, ho deia també ara, les llistes d'espera d'adjudicació d'habitatges, de casos favorables de les meses d'emergències. Tenim un problema, també. Tenim poc parc destinat a emergències i unes meses d'emergències que tenen llistes molt elevades. Algunes es gestionen directament des dels ajuntaments, algunes altres es gestionen mancomunadament, totes elles, des de la pròpia agència de l'habitatge. De la Barcelona i de les altres 10 ciutats amb més a pròpia, està tancada al voltant de 1.500 casos, amb informe favorable que no poden accedir encara a un habitatge d'emergència a tot Catalunya. Per a combatre aquests problemes, doncs, aquest decret llei d'habitatge. Diverses actuacions que podem dividir en quatre grans pilars. El primer seria el canvi de model de l'habitatge protegit, canvi estructural de l'habitatge protegit. L'impuls a un urbanisme seria el segon, el servei de la promoció d'habitatge protegit de lloguer, lligar les polítiques urbanístiques amb les polítiques d'habitatge, imprescindible. El reforç, aquest seria el tercer punt, de les eines per ajudar a la contenció de les rendes de lloguer, abans en feia referència, i per últim, quart pilar, la millora dels mecanismes per l'atenció de les emergències, precisament aquest últim al que feia referència. En primer lloc, el decret llei suposa, més que primer lloc, el primer pilar, aquest decret llei suposa un canvi en el model d'habitatge protegit, un canvi profund, establint el que hem anomenat un mòdul únic. Ja hi havia mòduls en funció de moltes circumstàncies i de moltes categories, un mòdul únic vinculat als costos d'edificació i determinant-ne també a l'habitatge protegit la qualificació permanent, un mòdul únic vinculat als costos d'edificació i qualificació permanent. Introdueix una qualificació específica en urbanisme per habitatge protegit de lloguer i fa canvis significatius en el procediment d'adjudicació d'habitatges protegits i en el funcionament del propi registre de sol·licitants d'habitatge protegit. El decret llei suposa per primera vegada que es prioritzarà l'accés als ajuts públics al pagament de lloguer a residents en habitatge protegit per reforçar la protecció dels col·lectius més vulnerables. També es garantirà el cobrament de les rendes als promotors d'habitatge protegit, la qual cosa suposarà un incentiu més, en definitiva, per tal que aquests promotors privats, també públics, però en tot cas molt enfocat als promotors privats, impulsin la promoció d'habitatge protegit de lloguer. En segon lloc, el segon gran pilar, el decret llei es preveuen mesures urbanístiques. Torno a insistir en la importància de lligar les polítiques urbanístiques amb les polítiques d'habitatge, per a potenciar, en definitiva, la promoció d'habitatge protegit en règim de lloguer. Aquest és un dels elements més singulars de la nova norma, ja que es concerta la política d'habitatge amb l'urbanística, es relliguen més i millor en els dos àmbits, traslladant a la normativa l'estreta vinculació que ja existeix. Per exemple, el decret llei preveu que els sòls de cessió als ajuntaments derivats de desenvolupaments urbanístics, els que siguin, hauran de ser destinats pels ajuntaments a habitatge protegit de lloguer.
focalitzem tots els esforços en desenvolupar i augmentar el parc d'habitatges de lloguer assequible o cedits en dret de superfície a promotors d'habitatge protegit en règim de lloguer. És a dir, mobilitzem els sòls. No es poden quedar entretinguts a l'espera de que hi hagin determinades circumstàncies polítiques o financeres amb una determinada administració local. També dotem via aquest decret de mecanismes per tal que la mobilització sigui immediata amb moltes fórmules per poder-s'hi adaptar. Aquesta cessió en dret de superfície, per exemple, és o pot ser una bona fórmula. També en matèria urbanística destaquem l'establiment de mecanismes de mobilització gradual del patrimoni de sòl públic que impliqui d'inici un inventariat dels recursos disponibles i un procés de desenvolupament transitori assumible pels ajuntaments. És veritat que això també pot ser una gran càrrega, però en tot cas tot el que disposem a través d'aquest decret s'ha de fer de manera, les paraules que he utilitzat són transitòries i assumibles i en tota l'ajuda del govern de la Generalitat. Però en definitiva el sòl patrimoni públic ha d'estar a disposició de les polítiques d'habitatge amb una mobilització, insisteixo, transitòria, assumible, amb acompanyament, però indefugible. Però indefugible. En tercer lloc, el tercer gran pilar, una important peça del decret que portem avui a convalidació té a veure amb la capacitat normativa sobre el comportament de les rendes de lloguer, sobre el preu, que certament la nostra capacitat és limitada, ateses les competències estatals en la matèria i la necessitat de respectar el marc legal en matèria de consum, això és evident, però el nou decret llei fa una passa més a les mesures per a la contenció de les rendes de lloguer. Per a la contenció de les rendes de lloguer. Com ara obligar a fer constar l'índex de referència dels preus de lloguer en els anuncis i en els contractes dels habitatges que es posin al mercat de lloguer. Ja existeix, ho fem voluntari, ho fem obligatori. Aquesta mesura creiem que no és menor, creiem que no és una mesura menor, perquè dota aquest índex d'una capacitat d'incidència major, molt major. Aporta, sens dubte, transparència al mercat de lloguer i esdevé una eina més efectiva per a contribuir a la contenció de preus. També en aquesta línia de dotar de més capacitat a l'índex, el decret preveu que cap propietari no pugui rebre ajuts públics, subvencions, subsidiacions, finançament vinculats a l'habitatge, evidentment, si a l'habitatge objecte d'aquestes eventuals subvencions, subsidiacions, finançament que es posi a lloguer, no respecta l'índex de preus de referència. Tot aquell que se situï per sobre l'índex de preus de referència no podrà accedir a aquests ajuts públics. I això, òbviament, per nosaltres és un incentiu important perquè l'índex sigui no tan sols molt tingut en compte, sinó per donar transparència a tot el sistema. Esdevindrà, creiem, un factor clau per a rebre ajuts per part dels propietaris. Vaig acabant. El quart pilar de les mesures previstes en el decret llei té a veure amb la gestió dels casos d'emergència. Molt i molt important. El problema dels desnonaments, abans ho dèiem, es manté. Ha canviat la naturalesa dels casos, passant en pocs anys de ser majoritàriament desnonaments per impagament de la hipoteca, a ser actualment en gran mesura per impagament de lloguer, per impagament del rebut de lloguer. La intensitat dels desnonaments s'està mantenint i per això, més enllà de mantenir el compromís amb el sistema de prestacions i ajuts per evitar la pèrdua d'habitatge, les ajudes de via pressupostària de l'agència i del departament als que feia referència al principi de la meva intervenció, més enllà de mantenir aquest compromís, el govern ha apostat, a través d'aquest decret llei que proposem que es convalide avui, per noves mesures per obtenir habitatges de gestió pública que permetin atendre millor els casos d'emergència. Per exemple, la norma, aquest decret, contempla la creació d'equipaments dotacionals per allotjament, nous o resultat d'ampliació d'equipaments existents, per incrementar l'oferta d'habitatge protegit que resolgui en definitiva casos d'emergència. També implica la pròrroga durant 6 anys més de l'exercici del dret de tanteig i retracte establert al decret 1/15. Al principi de la meva intervenció també em feia referència, que finalitzava el 2021, però que amb aquest decret proposem que es prorrogui, de manera que la Generalitat, els ajuntaments i les entitats del tercer sector ambiental podran seguir ampliant via tanteig i retracte aquest parc d'habitatge de lloguer fins al 2027. Una data, per tant, o una dada, un fet d'aquest decret rellevant i important. Només la Generalitat, amb l'exercici del dret de tanteig i retracte, ha ampliat el parc sota responsabilitat de l'Agència de l'Habitatge en 3.000
nou habitatges des de finals del 2015 fins avui. Per tant, reiterar que aquesta és una gran eina de la que ens vam dotar com a país a partir del decret 1/15, que ens ha significat increments exponencials del nostre parc d'habitatges, impossible tindre el mateix ritme de creixement del parc només en promoció pública, la via de tanteig i retracte ha estat absolutament definitiva i la volem explotar, la volem estendre al màxim possible, acabar el 2021, pròrroga de 6 anys fins al 2027. A més, el decret amplia l'abast d'aquesta capacitat de tanteig i retracte, incloent-hi les segones i terceres transmissions d'habitatges, evidentment procedents d'execucions hipotecàries, i el fa possible a tot Catalunya, no només als municipis de forta demanda acreditada. Per tant, donem molta capacitat al tanteig i retracte, que, insisteixo, ha estat una via molt vàlida per incrementar el parc d'habitatges de lloguer assequible. El decret llei també suposa un pas endavant en la via de l'expropiació per obtenir habitatge destinat a l'atenció de les situacions d'emergència a través de la modificació del famós article 15 de la llei 416. L'expropiació d'un habitatge buit d'un gran tenidor es podrà fer també sobre el domini i no només sobre l'ús. Sobre el domini i no només sobre l'ús. Per tant, estem parlant d'expropiació completa. Cal destacar igualment que s'inclouran també les estructures d'edificis que tinguin més del 80% de les obres acabades. Per tant, anem allò, rascant totes les possibilitats que tenim d'obtenir habitatges per dedicar a l'emergència que ens permetin disposar d'un parc més quantiós. Aquestes estructures poden ser expropiades per ser desenvolupades i destinades, evidentment, a habitatges de nou de lloguer social. I, finalment, el decret llei amplia les vies per evitar la pèrdua de l'habitatge a persones o famílies vulnerables, reforçant el mecanisme de lloguer social obligatori previst a la 2415. S'obliga els grans tenidors a oferir una proposta de lloguer social abans d'interposar qualsevol demanda judicial a les persones o famílies que acrediten situació de vulnerabilitat social, ampliant de 3 fins a 7 anys el contracte de lloguer social obligatori que es realitzi. I es preveuen alhora mecanismes perquè els grans tenidors facin aquest lloguer social a les persones o famílies amb vulnerabilitat acreditada que faci més de 6 mesos que resideixen a l'habitatge sense el corresponent títol habilitant. Això són dues novetats molt potents que hem introduït en aquest decret i que són fruit de profund debat també amb les entitats socials, com no pot ser d'altra manera. Vull agrair de nou que ens hagin introduït aquestes problemàtiques i que, en tot cas, des dels grups parlamentaris i des del govern les haguem pogut recollir amb l'articulat que avui els presentem a convalidar. Obligació de proposta de lloguer social, ampliació de 3 fins a 7 anys i també obligació de lloguer social a les persones o famílies amb vulnerabilitat acreditada que faci més de 6 mesos que resideixin a l'habitatge protegit sense títol habilitant. En tot cas, tot això sempre passa per el que són informes dels serveis socials dels ajuntaments, perquè hi ha d'haver aquest vincle entre el coneixement fi que té l'administració més propera, l'Ajuntament, d'aquesta situació de vulnerabilitat i l'actuació que després podem fer des del govern de la Generalitat. Però entre ambdues administracions i amb aquest marc legislatiu creiem que efectivament podrem arribar allà on fins ara no arribàvem i no hi arribàvem i provocàvem situacions de greuge i de desemparament molt sagnants per la societat. Molt sagnants per la societat. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. He dit moltes gràcies per donar les gràcies d'aquest punt específic sobretot a la gent de la PA, però volia, si el president em permet, continuar una mica més. Molt bé, pensàvem que ja havia acabat, en tot cas. Sí. Continuï, conseller. És que ha sigut ha sigut un moment d'emoció perquè realment estem introduint temes importants a través d'aquest decret i m'ha sortit així, perdonin, i suposo que els que han aplaudit, alguns ho han fet per emoció també, alguns altres per inèrcia, però en tot cas, continuo una miqueta més. Amb la convalidació, que la cambra, si té bé, farà, entraran definitivament en vigor totes aquestes mesures i, a més, sobre
la possibilitat d'emprendre noves accions a curt termini per incrementar el parc d'habitatges de lloguer social, que és la principal urgència que tenim en aquest àmbit. Alguns exemples, i ara sí que acabaré, de tot allò relacionat amb l'ampliació de l'habitatge de lloguer social. Volem reforçar la línia de préstecs bonificats impulsada per l'Agència de l'Habitatge i l'Institut Català de Finances per a fomentar la promoció d'habitatge protegit amb una nova convocatòria que millorarà l'anterior, que és el famós ICF2. Tenim previst que l'Agència de l'Habitatge obri una nova línia d'ajuts al pagament de lloguer destinada a residents en allotjaments dotacionals, per tant, arribem també a un altre perfil de persones o famílies en situació de vulnerabilitat. El govern també té previst prorrogar la línia de préstecs bonificats impulsades per l'Agència i l'Institut Català de Finances per fomentar l'exercici del dret a tanteig i retracte, aquest és l'ICF1. Un altre exemple té a veure amb els mecanismes sancionadors i d'inspecció d'habitatges buits, que es clarifiquen amb la nova norma. Contemplem que la competència en aquest àmbit s'exercirà de forma coordinada i concertada entre Generalitats i els ajuntaments. El govern té previst que s'ofereixi als municipis amb més problemes derivats de les mesures d'emergències la signatura de convenis específics per a cofinançar amb els municipis la inspecció d'habitatges buits durant el 2020. Per tant, mesures que van derivades d'aquest decret. I assumim des del govern de la Generalitat un cost de 300 euros per habitatge per a la gestió d'aquests expedients. Això suposa l'assumpció de la meitat del cost estimat d'aquestes inspeccions, a la qual caldrà afegir que les actuacions expropiatòries o de cessió d'aquests habitatges siguin també cofinançades per la pròpia Agència de l'Habitatge. Per tant, anem construint elements que ens permeten no només legislar, sinó també actuar ja a l'avançada pel que pugui significar la convalidació d'aquest decret. Mecanismes potents que ens amplien la capacitat al radi d'acció amb molta, molta ambició. I, finalment, el decret reforça el paper de l'Incasòl, de l'Institut Català del Sòl, una estructura d'estat, una eina imprescindible pel desenvolupament de les polítiques de sòl i habitatge en el país. L'Incasòl podrà mobilitzar un major nombre de peces de sòl de la seva propietat, promoure habitatge de lloguer assequible, emplaçaments amb major demanda. Preveiem per aquest 2020 superar els 500 habitatges programats, entre 500 i 600. Això sempre té en compte, doncs, evidentment, els costos d'edificació, però aquestes són les xifres pel 2020. I en una línia semblant, el govern té previst que sigui també l'Incasòl que construeixi habitatges o allotjaments dotacionals de lloguer assequible, dotacionals als que abans ens fèiem referència. Un darrer exemple d'aquest important paper de l'Institut Català del Sòl, té a veure amb la col·laboració amb cooperatives d'habitatge i altres promotors socials per impulsar convenis amb ajuntaments perquè el dret de superfície o la concessió administrativa, un o altre procediment de sòl de titularitat municipal, sigui assumit per cooperatives d'habitatge, altres promotors socials i l'ens de la Generalitat, l'Incasòl, actuarà com a facilitador d'aquests acords i com a gestor de la concurrència. Tot plegat demostra l'ambició d'aquest decret llei, les seves grans possibilitats per avançar davant els problemes i els reptes que tenim en matèria d'habitatge protegit de lloguer social, en l'atenció de casos d'emergència, en el comportament del mercat de lloguer. La nova norma, en definitiva, és una gran oportunitat per resoldre problemes urgents, no l'única, perquè insisteixo en que hem de també fer un esforç en poder legislar de manera més ordenada, de manera més coordinada, tota la dispersió de normatives que tenim ara, però afegint aquest decret, doncs toquem, jo diria que tots els àmbits de les polítiques d'habitatge, amb l'ambició de poder doncs construir aquesta nova llei de referència en matèria d'habitatge, que això doncs ho començarem a fer immediatament. En paral·lel a aquest important pas per portar als nous temps un marc normatiu de referència que ja té 13 anys de vida, recordar també, ho deia al principi de la meva intervenció, que caldrà endegar els processos de diàleg necessaris per a renovar el Pacte Nacional de l'Habitatge com a instrument de consens polític, institucional i social que ens guiï en els propers anys i que ens faci remar a tots en el mateix sentit, de forma molt especial a la Generalitat, evidentment, als ajuntaments, a les entitats socials i al sector privat per abordar les polítiques d'habitatge amb més ambició i amb més voluntat de resoldre una problemàtica social tan important en la que el govern de la Generalitat des del primer dia hi ha posat molt esforç i que continuarà posant. Ara sí que acabo. El decret, tal com el presentem avui en dia, encara no contempla, perquè està al Consell de Garanties Estatutàries, una petita modificació que vam veure una vegada ja l'havíem aprovat, que doncs es convalidarà, si així ho té bé la cambra, properament.
aquesta convalidació d'avui, si la cambra la vota favorablement, i la propera, configuraran aquest decret de mesures urgents en matèria d'habitatge. Moltes gràcies, senyores diputades, senyors diputats.